Els de llonces seran sempre nostres. I ara canvieu de llonces per qualsevol altra cosa que us vingui de gust. Els jutges seran sempre nostres, els Mossos seran sempre nostres, els fiscals seran sempre nostres. Tan nostres que ni de sobre ens els podrem treure, perquè al final els únics que són i seran sempre nostres no són ni els jutges, ni els fiscals, ni els policies, portin la gorra que portin. Els que són sempre nostres són els jutjats, els amenaçats, els condemnats, les víctimes d'aquesta colla d'instruments servils del règim que patim. A què treu cap repetir tot això? Perquè a vegades tenim la sensació de repetir-nos cansinament fins a la nàusea. Doncs si la setmana passada parlàvem i denunciàvem el cas del Dani Gallardo, recondemnat a 4 anys de presó, aquesta darrera setmana s'han acumulat els casos d'absolució d'altres encausats pels mateixos fets. En Vicent Partal va fer-ne un resum i un editorial dijous al VilaWeb que podeu veure. El resum del resum diu: Carles de Sants, Urquinaona, 2021, una setmana en presó preventiva per moure una tanca, acusat pels Mossos d'Esquadra, 2 anys de patiment després, absolt amb amonestació afegida del jutge vers els acusadors. Dren, octubre 2019, a Sabadell, 1 mes tancat a Batràs, absolt amb dures crítiques als Mossos, fiscals, jutge instructor i Generalitat de torn. La Ramona de Viladecans, 2017, piulada amb foto de l'energúmena aquella de l'escorcoll del Departament d'Economia, amenaçada amb 2 anys de presó, absolta. El cas de la Ramona, precisament, va tenir força ressò a les xarxes, no pel cas mateix, sinó per la bronca que hi va haver a la Ciutat de la Justícia entre el grup que reclamava l'absolució de la Ramona, entre el que hi havia diversa gent de Gràcia, avui, aquí a la plaça també, i en Raül Romeva, que passava per allà i se les van tenir. L'independentista de Barberà del Vallès que va cremar una bandera espanyola el 2021. Fixeu-vos que era quan ja havia sortit la sentència europea que deia que això de cremar banderes no podia ser considerat un delicte. Els ignorants d'aquí el van acusar igualment, potser perquè ho va fer en una visita del reietó dels espanyols a la colònia. Absolt perquè això no és un delicte. Els 11 companys i companyes de Ponent que van protestar contra la detenció de Puigdemont fa gairebé 5 anys, absolts, entre ells en Pablo Hasél, que com bé sabeu, de poc li servirà una absolució quan està tancat a la presó ja fa massa temps. Totes aquestes absolucions ens haurien d'alegrar, acabar amb el patiment de tots aquests companys i companyes de lluita, el seu personal i el de les seves famílies i gent propera, la gent, com ens han dit tants cops aquí a la plaça, que han mantingut vius i actius els grups de suport. Tot això ens hauria de fer contents, però costa perquè ni consola. Ens n'alegrem pels afectats, evidentment, i desitjaríem que no tornés a passar mai més, però si alguna cosa tenen en comú tots aquests casos és l'arbitrarietat en les acusacions, les proves ben dubtoses d'entrada, la imposició del criteri d'aquells que en lloc de ser justos prevariquen fent ús del poder amb el que els han investit, guarnit i col·locat, precisament per fer aquest paper repressiu que està per sobre tant de la justícia com del sentit comú. Jutges instructors amb la vena de la justícia no als ulls, sinó als deutes ideològics, fiscals hiperventilats al servei de l'amo i policies de tota mena i condició, amb especial menció als nostres, entre cometes, Mossos d'Esquadra, amb premi especial a l'hora de posar imaginació a les proves i fer-se les víctimes gens innocents. Això és el que diuen aquestes absolucions que tenim i això és el que ens trobarem. Quan un és un inútil a la seva feina, el més habitual és que el fotin fora, o si més no, que l'amonestin, que el corregeixin, i si hi ha cap esperança de millora, ho facin perquè, si el deixen seguir fent de les seves, al final perjudica l'organització, els companys i alhora també a la clientela, que en aquest cas a la justícia i la policia som nosaltres. Al final, més d'hora que tard,
la imatge que tenim d'una organització farcida d'inútils és que aquella empresa, aquella organització, no té remei o simplement ja li va bé ser així. En el conjunt d'aquests casos, ens preguntem qui prendrà mesures al respecte. L'Organització Suprema dels Jutges, allò del Supremo i el Consejo General del Poder Judicial i tota aquesta trepa, faran alguna cosa? I el Gobierno, que és qui controla i gestiona els fiscals de torn? En altres circumstàncies ens estaríem pixant tots de riure aquí a la plaça si algú era tan innocent de creure's que faran alguna cosa. Però i els Mossos? Aquells Mossos que durant els atemptats terribles de l'agost de 2017, durant els tensos dies previs i posteriors al referèndum de l'1 d'octubre, van considerar que eren dels nostres, que vam omplir-los els cotxes de flors i els saludàvem pels carrers? Aquests, qui els controla? Qui farà alguna cosa? El conseller de torn? El president? El partit del president? L'abat de Montserrat? Ho haurem d'esperar a l'Esperit Sant. Hi ha coses que potser no tenen remei dins la monarquia espanyola, ni entre els de casa, submisos i submesos a les formes i maneres que han fet d'aquest estat opressor el que és, i sobretot el que té pinta de voler seguir sent pels segles dels segles. Però segurament nosaltres som dignes d'esperar-ne alguna cosa més, de reclamar-ne molt més, d'exigir-ne moltíssim més, perquè si no, la resignació i la derrota seran nostres i només nostres. En Vicent Partal, a l'editorial que comentàvem al principi, citava un concepte que resumeix aquesta situació, el chilling effect. No té res a veure amb el chill-out. Això, diu en Partal, que tenim al davant, és una tècnica d'ús generalitzat en les dictadures, que jurídicament és conegut en anglès per chilling effect, concepte que es podria traduir per efecte intimidatori. Segueix dient, amb aquesta tècnica es vol aconseguir de dissuadir un grup humà d'exercir els seus drets legals i reconeguts, normals, amb l'execució d'una cadena d'actuacions ben sovint il·legals, però molt exemplificadores i mediàtiques, com ara posar alguns activistes en presó preventiva per espantar els qui pensen com ells. La funció del chilling effect és aturar a la desesperada, en sec el moviment, i per aquesta raó els qui la fan servir no solen preocupar-se molt que els tribunals assenyalen anys després la seva activitat. Tan sols els importa frenar el momentum, apagar el foc que tenen entre les mans, cosa que dissortadament massa sovint aconsegueixen. Però hem après, creiem, els allonses del començament ja no seran ni sempre ni mai nostres. Si cal, caldrà que siguin de vell nou una cosa nova, nostra, democràtica i compartida, i no ens serveixen els vells i envellits esbirros del poder que sempre ens voldrà de genolls. Sí, ho han provat i ho seguiran provant si no fem res i no obliguem els nostres electes que poden fer alguna cosa que ho facin. Però nosaltres portem més de 5 anys aquí a la plaça i no ens empassem ja sopars de duro ni combreguem amb rodes de molí. Malgrat molts, seguim aquí a la plaça i potser no podem, ho dèiem abans, celebrar contents com caldria aquestes petites victòries, perquè ja no en tenim prou amb aquestes engrunes. Com deia l'enyorat Ovidi, hores d'ara, malgrat tots aquests agressors i tots aquests submisos, ja no ens alimenten molles. El que volem és el pa sencer, ja, ara mateix. Demostrem la indignació amb la melodia dels indignats. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que es revela, lluita per la llibertat. Que el batec dels nostres cors que sonin forts com mil tambors i que el dia comenci ara quan surti el sol. I t'aràs al meu costat, serem més forts i estem units. Més enllà de la mentida i la violència hi ha la pau. Somriu, aixeca't i lluita per la llibertat. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que es revela i lluita per la llibertat. Que el detec dels nostres cors, que són forts com mil tambors
i que no podia començar quan surti el sol. Si unim les nostres forces, l'enemic no passarà. Els orgulls, els seus abusos, no ens podran mai fer callar. Quals altres et tanquem les cadenes de la repressió. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que es revela lluita per la llibertat. Que el batec dels nostres cors se'ls seri forts com mil tambors i que no dia comenci ara quan surti el sol. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que es revela lluita per la llibertat. Que els batec dels nostres cors se'ls seri forts com mil tambors i que no dia comenci ara quan surti el sol. Gràcies. I es nota que ve el bon temps, es nota que poc ens anem recuperant d'aquest efecte postpandèmic, que les coses comencen a moure's al carrer, i aquesta setmana coincideixen dos actes que promociona, gestiona Gràcia República i Dones Gràcia República, un relacionat amb la llengua, un altre relacionat amb els drets fonamentals. Així que ja podem anar omplint l'agenda d'activitats. Ens ho presenten ells mateixos. Dones Gràcia República, bon vespre, l'acte per la llengua. Hola. Bé, us volem convidar el dissabte a les 12 del migdia a la plaça del Nord, que hi haurà un acte amb suport de la llengua que organitza Dones Gràcia República en col·laboració amb Teatre Merre de República, com han vingut fent alguna altra vegada. Davant del desballestament que hi ha sobre la llengua, perquè els poders polítics, econòmics i mediàtics així s'ho han proposat, nosaltres persistim, ocupem la plaça del Nord a nivell festiu, hi haurà poesia, endevinalles, embarbussaments, dites, participació de totes les persones que vulgueu, plaques sobre la llengua i bé, que com més serem, més forta serà l'acció que us estem proposant. Recordem, dissabte, dia 17, a les 12 del migdia, a la plaça del Nord. Col·labora amb nosaltres l'ANC Gràcia per tota la logística i el suport també conceptual. Vinga, fins dissabte. I l'altre acte, esperem que arribi ara l'Albert, l'introdueixo jo i després ell ens ho explica, té a veure amb els drets al final de la vida. Gràcia República un dia va decidir que ja que no podíem tenir la república de mans dels polítics que havien de fer les estructures d'estat i donar aquestes coses i mantenir-los al carrer i tot això, la millor forma de fer la república és fer republicans. I fer republicans vol dir ocupar-se d'un munt de coses que tenen a veure, sobretot amb com ens volem organitzar, amb els drets fonamentals, amb totes aquestes coses. I això, en aquest cas, es tracta de parlar dels drets al final de la vida. Serà el dimecres 14 de juny a les 19, de 19 a 21, a l'Ateneu Roig, que és el carrer Torrent d'en Vidalet, número 32, amb qui Gràcia República fa temps que col·labora. I això, amb Ateneu Roig i amb la gent del dret a morir dignament. Ara sí, te l'ha d'haver aquí i ell ens ho explica. Hola, bona tarda. Fidels a la nostra tradició de les companyes i companys de la plataforma Gràcia República de promoure cultura republicana al barri, doncs hem organitzat l'acte que en Pere us acaba d'explicar. Es parlarà sobre el dret a rebutjar tractaments o actuacions mèdiques per més indicades que estiguin, el dret a rebre sedació profunda i permanent quan s'està en el tram final de la vida, el dret a fer un document de voluntats anticipades o testament vital, com es diu,
i a que el seu contingut sigui respectat en tots els seus extrems, i el dret a sol·licitar i rebre l'eutanàsia o l'ajuda al suïcidi si la persona reuneix les condicions que la normativa vigent exigeix. L'Associació pel Dret a la Mort Digna de Catalunya és una entitat sense ànim de lucre fundada l'any 1984 que defensa la llibertat de totes les persones a decidir el moment i la manera de finalitzar la seva vida, especialment, però no únicament, quan pateix un deteriorament irreversible i un sofriment insuportable. DMD Catalunya ofereix un primer nivell d'atenció al ciutadà a fi de donar informació de caràcter general sobre els objectius de l'associació i atendre les necessitats de la persona que consulta. Per exemple, com fer un document de voluntats anticipades, quins requisits calen per sol·licitar l'eutanàsia, tinc dret a refusar qualsevol tipus d'actuació o tractament mèdic, etc. I un segon nivell d'atenció al ciutadà, que és una atenció més personalitzada a càrrec de persones voluntàries específicament formades per a dur a terme aquest assessorament personal. Els ponents serem la Montserrat Colomines, veïna de Gràcia, treballadora social, ha treballat a l'Hospital de Sant Pau i ha estat responsable de les residències per a gent gran de la Diputació de Barcelona. I jo mateix, membre de Gràcia República, he estat 22 anys professor de la Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona i actualment membre del Comitè d'Ètica de l'Hospital Clínic. Ambdós som, la Montserrat i jo, voluntaris de l'Associació pel Dret a la Mort Digna de Catalunya. Recordeu, passat demà dimecres, de 7 a 9 del vespre, a l'Ateneu Roig, Torrent en Vidalet 32, us esperem. Xerrada, col·loqui, i podreu dir la vostra. Llibertat, amb tranquil·litat, perquè el lema de Gràcia República i de l'Associació pel Dret a la Mort Digna és lliures fins al final, com a poble i com a persones. Gràcies. Cal que neixin flors a cada instant. Dilluns passat van llegir uns versos
mig embastats, que encara els acabava de fer aquí, i després em sembla que els he acabat, m'ho sembla, perquè un poema mai no s'ha acabat del tot. Un dia Salvador Espriu em va dir: mira, aquest poema he tardat 50 anys a deixar-lo enllestit. Polia una coma, polia un punt, polia una paraula. Bé, però l'esborrany de l'altre dia avui té una mica més de cara i ulls. Un altre juny. Ha vingut un altre juny i són oscades les eines. Què esperem, doncs, segadors, per esmolar i fer la feina? Endavant, seguem errant fins que brilli triomfant la llum de la independència, amb tot el país salvat, gent, cultura, història, llengua. La història ens deu la victòria, empenyem cap a la glòria. Fora l'atziac setembre, som el juny d'espigues d'or, som el gener de Pau Claris, l'abril de l'avi Bacià, i som el primer d'octubre. I ara amb la Llull us llegirem uns versos que vaig fer la Patum, molt llargs. Es van estrenar aquí al CAT fa 10 anys, potser, en el concert de Patum, que es fa cada any. Aleshores es feia al CAT, ara em sembla que es fa només a Berga. I la Llull els va cantar perquè el que dirigia, com es diu? El Sergi Cuenca, que dirigia, doncs, la banda de Berga que toca a la Patum, doncs hi va posar música, la Llull es va cantar i van quedar prou bé. Us en llegirem un trosset molt petit. I em fa gràcia, em fa il·lusió de llegir-los avui aquí, amb el retrat del Jordi, encara hi és, oi, allà? Aquí, aquí. Perquè jo vaig conèixer el Jordi Fàbregas a la Patum, però li vaig conèixer quan ell no cantava i jo tampoc. Bé, potser sí que ell cantava, jo com a mínim no. Teníem 17 o 20 anys, no sé quan, i vaig veure un paio alt amb els cabells amb un llaç aquí, que tot, en fi, tot apassionat per allà. Jo venia de Calaf i vaig perdre unes ulleres, els plens, i total, que ens vam fer una estona amics, i després al cap d'uns quants anys vam coincidir, doncs, cantant junts. Vol dir que els meus orígens amb el Jordi Fàbregas van ser a la Patum. La Patum. La Patum és terra, la Patum és foc, la Patum és ritme, la Patum és joc. La Patum és dansa, la Patum és llum, la Patum és força, la Patum és llum. La Patum és rauxa, la Patum és seny, la Patum és Berga, que la festa empeny. La Patum, amb el Corpus ve de lluny. La Patum, és tot Berga que retruny. La Patum, sigui el maig o sigui el juny. La Patum, és la terra que retruny. Bon vespre a tots i totes. Gràcies a les persones que han intervingut avui. Gràcies a músiques de la plaça, als companys de l'ANC pel muntatge i equip de so, a l'equip de fotògrafs, als cronistes i a tots vosaltres. Un dilluns més ens trobem aquí per recordar les persones exiliades i els milers de persones represaliades. Per això, cada dia, Meridiana resisteix al passeig de Fabra i Puig de 8 a 2:15. El col·lectiu Enriqueta Gallinat al carrer Urgell, Avinguda de Roma, de 8:45 a les 9. Cada dimecres a les 7 a la plaça del Tinell i a 7:45 cantada de cançons per la llibertat a la plaça de Sant Jaume. I com us ha dit l'Albert, el dia 14, us recordo que el dia 14 de juny a les 19 hores a l'Ateneu de Roig del carrer Torrent d'en Vidalet 32 hi haurà la xerrada del col·loqui sobre drets al final de la vida. El dia dijous 17 de juny, també a les 7 de la tarda, al carrer del Rec 27, una xerrada sobre col·loqui davant referent a la prefectura de policia de Via Laietana. L'acte comptarà amb la presència del cineasta Jaume Domènech, autor del documental Gustau
la transició al descobert, que ens parlarà del seu últim treball, Laietana 43, el cau de la bèstia, encara en fase de postproducció i que narra a partir de diversos testimonis com des de pràcticament els seus inicis en aquest edifici s'ha avançat i torturat els detinguts per tal d'aconseguir confessions, relacions o autoinculpacions. Recordeu, al carrer del Rec 27 a les 7 de la tarda. També, com us ha dit la companya Marisa, el dia 17, que és dissabte, a les 12 del migdia, com hi haurà l'acte, no et mosseguis la llengua, a la plaça del Nord, que són les octavetes que us han repartit per la plaça. Res més. Salut i república, visca la terra! Thank you.